Us imagineu el que podem fer si governem 4 anys més, amb tota l'experiència acumulada i encara amb més força i amb més suport de la gent treballadora i dels barris d'aquesta ciutat? Això és el que els hi fa por. Això és el que els hi fa por, que no només vam guanyar les eleccions, sinó que hem demostrat que érem capaços de gestionar millor, de fer polítiques valentes que deien que eren impossibles i que ara ho podem fer encara amb més força 4 anys més. Per això estan morts de por i per això l'oposició durant aquestes setmanes ha estat i serà duríssima fins al dia de les eleccions. Però nosaltres no tenim por, perquè som qui som, perquè venim d'on venim, perquè tota la vida hem lluitat amb les nostres mans sense cap poder econòmic i cap poder fàctic amb nosaltres, perquè mai ens hem rendit i perquè rendir-nos no és una opció.